Avui és el Dia Internacional per l'Erradicació contra la Pobresa. Precisament aquest és un dels objectius de la Creu Roja Mollet Baix Vallès. Bona nit, Pau Sepúlveda. Quin és el perfil de persones que tenen? Bona nit, Alba. Doncs amb el pas del temps la pobresa ha evolucionat, s'ha transformat sobretot pel que fa al perfil de les persones que venen sol·licitant aquesta ajuda. Abans eren sobretot gent gran, immigrants que venien en aquest centre, mentre que ara són persones del nostre territori que, malgrat tenir una feina estable, doncs opten, o millor dit, el seu sou no els permet cobrir aquestes despeses. Com dèiem, ens trobem en una situació que no millora. Aquest 2023, aquí a Creu Roja, Mollet, Baix Vallès, s'han atès prop de 2.000 beneficiaris, el que inclou tant les persones que sol·liciten aquestes ajudes com també els seus familiars. Una tendència que s'espera que creixi de cara a aquest 2024. Des del centre es treballa cada dia per tal de combatre la pobresa des de diferents àmbits, com per exemple podria ser amb l'entrega de material escolar, també d'aliments o fins i tot de vestuari. I és que aquí s'atenen famílies de tota mena, de totes edats, de tots tipus, que venen, que potser fa uns anys doncs, tenien aquesta situació estable, normalitzada, però que per conseqüències de la vida doncs, han acabat caient a la pobresa, i per això moltes d'aquestes famílies venen aquí en aquest centre per formar-se i aconseguir un treball que els pugui treure d'aquesta situació tan desfavorable. La pobresa no vol dir que estiguin tots els membres de la família desocupats, tu pots estar treballant, i la precarització del mercat laboral també ha fet que es parlin de pobres treballadors. Vull dir, s'ha diversificat, és diferent els perfils del que ens arriben. Va ser una formació per ajudar-les i estar sempre ahí apoyando de lo que pueden, de ya sea en esos cursos, porque a ver, ayudar en esos cursos, tú sabes que hay personas que no tienen trabajo, no pueden pagarse un curso. Entonces, esa es una gran ayuda para nosotros los que no podemos. Dos dels temes que preocupen a la Creu Roja Mollet Baix Vallès darrerament són la problemàtica de salut mental que hi ha en molts d'aquests casos i també la pobresa energètica. Per això es fa un assessorament i un acompanyament a aquestes persones amb l'objectiu de millorar la seva qualitat de vida. Moltes gràcies, Pau, per explicar-nos la tasca que fa aquesta entitat per combatre la pobresa.